Geografia de Bàrdia. Avui, la fortalesa de Tircell. Entre el continent del Cerdi i el pol nocturn hi ha un istme que connecta amb dues formacions terrestres. Sí, un istme. Jo també he descobert avui aquesta paraula. És el contrari d'un estret. Que curiós, oi? El cas és que en aquest petit istme és on van decidir construir la fortalesa de Tircell, coneguda vulgarment entre els seus habitants com la Bardissa. El nom li ve per les enredadores que s'hi enfilen per les parets exteriors, i és la llar de la majoria de màgics i màgiques de Bàrdia. En aquest mur exterior es troben els dormitoris dels màgics i màgiques, mentre que l'edifici principal és on hi ha les aules, el gran menjador o la sala del castell. Tot i així, el que més destaca són les 4 torres circulars que hi ha a cada cantonada de l'edifici principal. Cada una d'elles és la residència d'una de les 4 persones amb més rang dins la jerarquia de l'estament màgic de Bàrdia, anomenat el Castell de Màgics, i del que parlarem més endavant amb més detall. Per a saber-ne més, pots llegir Essència Eterna o seguir el canal de la Terra Foradada. Essència Eterna a tots!